Una de les avantatges que té l'esquaix, crec jo, és que des de pràcticament el primer dia el petitó, el nano o la nena gaudeix del joc. Requereix que estiguin molt concentrats, requereix una disciplina i després a l'hora del que són els valors o el que són la capacitat física requereix molta coordinació, psicomotricitat, requereix també velocitat, requereix reflexes, força, també requereix resistència. És un esport molt complet. De fet, els estudis mostren que és l'esport en què es cremen més calories per minut, com si diguéssim, no? En un espai molt curt de temps pots cremar moltes calories. Sobretot és molt important, no, veure la coordinació, que disfrutin, no? La coordinació és molt important, veure si ja tenen una coordinació innata, si se treballa molt amb jocs, no? Amb aquestes edats fins que tenen 10 o 11 anys, no? Que és exercicis, circuits de coordinació i després pues, companyerisme, encara que sigui un esport individual, pues, que se sentin d'un club, que se sentin partíceps d'algú. Li aporta moltes aptituds. Aviam, físicament és un esport que necessites força, potència, necessites aguant i motricitat i psíquicament doncs, també unes aptituds bones. Aleshores li aporta bon ambient. Els nanos molt petits necessiten activitat, necessiten moure's i tots sabem que estem en un món que hi ha molt sedentarisme i l'esquaix és justament tot el contrari al sedentarisme. L'esquaix és un esport de molt moviment, és un esport molt ràpid, és un esport que també requereix de resistència i això pel nen és bàsic. Els nanos sobretot el que han de fer és cremar energia i a dins una pista d'esquaix és el lloc ideal. El més divertit és entrenar, és picar la bola i jugar. A mi m'agrada jugar a squash perquè és un esport molt divertit, perquè t'ho passes molt bé i perquè la tàctica de la bola és molt guai. M'agrada perquè és molt dinàmic, m'encanta entrenar, la gent que hi ha tot. Que és de tu a tu, que no n'hi ha més gent, que té molta velocitat, que sempre estàs corrent, que mai estàs parat, que també pots descansar perquè n'hi ha sets i vas descansant entre sets, però és molt dinàmic sobretot. Amb una pilota i una raqueta, una paret, no? Anar donant-li, no? És com molt desestressant, no? I jo crec que als nens pues, els agrada, un nen de 7 anys donar-li la raqueta, la pilota i començar a picar una paret, oh, que bé, que divertit, no? Sigui quin sigui el nivell que tingui, la persona que entra a jugar a squash s'ho passa molt bé. I a més la millora és molt ràpida. És un esport que realment, en aquest sentit, té l'avantatge de que enganxa molt ràpid els nens.